comparteixo, jo penso que l'alegria continguda que tenim perquè som conscients que estem en un moment difícil econòmicament i que els joves estan pagant bona part d'una factura que ells no han contribuït a crear. Però hi ha alegria continguda, perquè és en moments com aquests que les administracions, la més propera que és l'Ajuntament, en lloc de donar passos enrere, en lloc de plorar, hem de donar passos endavant i fer coses. I fer coses perquè altres puguin fer coses. El sentit d'aquest espai és un espai que multiplicarà amb l'acció dels joves iniciatives, alternatives, vivències, somnis, perquè una ciutat com la nostra no pot viure sense somnis. I els somnis és el resultat del que cadascú tenim, però que cal sumar l'unes als altres. Per això necessita un espai. L'espai és molt important, però sempre és més important el contingut. Alegria continguda també perquè ha sigut un llarg esforç. Tots i totes sabeu que per inaugurar un espai com aquest se necessita un llarg recorregut. Un llarg recorregut per trobar els mitjans en moments en què no n'hi ha. Un llarg recorregut per fer un bon projecte metodològic. Un llarg recorregut perquè ha estat unir filosofies no incompatibles però diferents, la filosofia social de la filosofia de joventut. Una situada en factors de risc i en prevenció, l'altra en serveis per joves normalitzats. Però aquí jo vam fer una reflexió de dir, però com pot ser si els joves estan fent ESO junts als instituts i als col·legis i estan junts, per què no hem de fer coses junts també aquells nens, aquells joves que tenen risc d'exclusió amb els altres? No serà treballant junts que podrem prevenir l'exclusió i superar-la? Doncs sí, posem-hi aquí. Jo cal dir que tinc un especial sentiment per aquí. Perquè no, en política sempre estem els trastos al cap, sembla, diuen. Però jo porto 8 anys treballant en joventut. El mandat passat vaig veure passar 4 regidors de joventut. Ara m'acostaria fins i tot fer la llista. Però en aquest mandat, amb en Quim, hem anat treballant processos de confiança. Ja sabeu que som de dos partits diferents i això sembla que la desconfiança ha de prevaldre. No. Els governs han de ser en coalició. Ho seran la majoria. Els bons són en coalició. I per això és molt important els principis de confiança. I confiança sobre què? Sobre la pràctica, sobre tenir projectes, sobre no veure qui és el primer que parla o el segon, sinó sobretot què fem plegats. I també això ens ha ajudat els tècnics que tenim, que anava a dir que no ens el mereixem, sí que ens el mereixem, però és fonamental. Tenim aquí un conjunt de persones que hi han dedicat moltes hores. Amb il·lusió, perquè la forma que tenim, almenys el Quim i jo, és de deixar fer. De vegades la política pot ser com una espècie de hobby, no? És a dir, intentem, ara que tenim competències, doncs allò que no ho hem fet mai en la nostra vida, ara tenim, i ara hem de ser més tècnics que els tècnics. Error. El que hem de fer els polítics és facilitar les coses, escoltar molt, lligar i cosir. I això, no sé si en punt de cadeneta o en un altre punt, ho hem estat fent bé. Això ens ha permès sumar, perquè sense les subvencions que mutuament hem estat buscant i posar-les en el mateix calaixet, sense les sinergies dels tècnics, dels excel·lents tècnics que tenim aquí, treballant plegats, això hauria estat impossible. I per tant, ara entrem en el moment més important, que és que la pràctica, que la realitat ens doni la raó. I sobretot una cosa que encara és més important que això, que els joves ho facin seu. Vegin en aquest espai, un espai en el qual se senten com a casa, com a casa. Jo estic segur que la gent que hi estarà treballant aquí, que hi estarà aportant professionalment les seves hores, que té una llarga experiència en treball amb joves, això ho farà factible i possible.
és un dia d'alegria continguda, és d'aquells dies en el qual un diu, té sentit governar, té sentit fer política, perquè significa millorar la vida de les persones. Això és més important que els índexs Nikkei o que els índexs de no sé què, que alguns tant els obsessiona. L'important és que les persones visquin més bé i siguin protagonistes del seu destí.